Aquest pacient té una lesió a una zona que es diu hipotàlam que li provoca epilèpsia. És una zona molt profunda en el cervell, rodejada per coses molt delicades de tocar. Fixeu-vos que això és el nas, és la part més profunda del cervell. En aquest pacient, per tractar aquesta lesió, se li ha col·locat a quiròfan el que és la sonda làser, que aquí la veiem com una línia negra. Els numerets ens estan indicant els punts que nosaltres volem controlar la seva temperatura. I la màquina ens anirà dient, en aquesta zona d'aquí, quina temperatura estan arribant en aquests punts. Els punts que no volem tocar, de forma automàtica, quan arriben a temperatura, es pararan. Aquí comencem a donar làser i comença a aparèixer la temperatura que va augmentant. En aquest altre mapa d'aquí el que s'està veient és una imatge del dany teòric que estem produint, el que acabarà sent al final. Aquí és temperatura, això és una previsió de dany. En el moment en què ja creiem que és suficient perquè hem arribat al que volíem fer, es para la injecció de làser. En aquesta imatge d'aquí el que estem veient és el resultat final, la zona que s'ha cremat. Fixeu-vos com era abans, ara tenim tota aquesta zona que està en blanc, que és la zona que, diguem, hem destruït amb el làser. No és tota la lesió, perquè és molt gran, però amb això ja n'hi haurà suficient perquè el pacient deixi de tenir crisis epilèptiques.